Bueno, nosaltres oferint la possibilitat a la gent que vulgui formar-se com a entrenador a Catalunya des dels cursos inicials, que són els que es diuen UFC, que es fan en format semipresencial, fins a l'últim curs, que és el UFA Pro, que és el que estem començant a impartir aquest estiu aquí a Granollers. Després tenim també l'oferta de cursos monogràfics, que són especialitzacions que fan els entrenadors que ja s'han tret els títols i que volen aprofundir en algun coneixement més. I a la mateixa vegada també tenim convenis en la Generalitat per oferir cursos acadèmics que busquen també doncs, a la gent jove que vol iniciar-se en la feina de ser entrenador, doncs, donar-li les eines per poder formar-se. Bueno, nosaltres des de l'escola volem que els entrenadors catalans surtin preparats per trobar-se qualsevol situació que es trobin. Tenim gent que vol formar-se per ser professional, hi ha gent que només vol treure's els títols per poder entrenar equips de canalla o futbol femení a casa nostra, intentem des del primer curs doncs, oferir coneixements que l'alumnat li serveixi i que surti preparat per dominar qualsevol estil de joc, per dominar qualsevol forma de jugar, sense nosaltres com a escola doncs, hem d'intentar tocar tots els pals perquè l'alumnat després, en funció de la situació que es trobi, escolleixi quin camí vol agafar. Potser trobaves una dona als cursos, als cursos finals doncs, normalment no s'apuntava cap i ara doncs, no estem malauradament encara al 50-50, doncs continuàvem més homes que dones apuntats, no? Però sí que hi ha moltíssimes, a més podem dir que molt ben formades i la veritat que porten moltíssim, no? Vam tenir un cas d'una que va ser la número 1 de la promoció fa 4 o 5 anys, o sigui, la veritat que cada cop n'hi ha més, molt ben preparades, aporten una visió diferent i també ens ha obligat a nosaltres doncs, a reciclar-nos, a informar-nos i a intentar oferir una formació basada també en el que és la realitat del futbol femení. Totes les federacions autonòmiques treballen juntes, els temaris són comuns a totes les federacions, el nostre director de l'Escola Catalana és subdirector a l'Escola Espanyola, vull dir, hi ha un vincle molt fort, els temaris són compartits, les formes d'avaluar són compartides, hi ha una plataforma on l'alumnat de Catalunya imparteix les mateixes coses que es fan a la resta d'Espanya i fins i tot no només això, sinó que s'està intentant que qualsevol alumne de l'estranger doncs, també o d'aquí rebi la mateixa formació que pot rebre un alumne a Itàlia o a França o qualsevol país. Fins al moment molt positiva i pel que he pogut comparar amb altres territorials, sobretot el tracte entre professorat i alumne, un tracte pròxim, de proximitat, i la formació és de qualitat, que és el més important, perquè al final quan tu t'apuntes, a part que evidentment, quasi tothom s'apunta evidentment per aconseguir el títol, però sobretot poder-te emportar alguna cosa i que et serveixi. No? Jo fins al moment, quan vaig cursar monitor, vaig cursar UFB, UFA, i ho he pogut aplicar. No? En el meu cas jo soc de Lleida i he fet a Lleida tant el UFB com el UFA i ahir a Lleida jo crec que hi havia molta qualitat en quant als formadors, no? I la proximitat amb ells i el fet de poder fer sobretot molta formació pràctica i tasques vivencials i explicar experiències i demés, jo ho vaig considerar superimportant. Aquí actualment portem una setmana i de moment tots els dies que hem fet classe m'emporto alguna cosa i això jo crec que és el més important. No?